com poden ser la gent tan partidistes i tan malparits, ho dic així de veritat, que tirin contra el Barça com tiren i diuen aquestes mentides, perquè jo, el meu pare, que era taxista, i sempre ho repeteixo molta d'allò, em va dir, Jaume, no baixis mai al cap, el dia que no puguis menjar un filet et fots una arengada, però sempre ves amb el camí. Aquests, per tenir 2 ous, 2 huevos. Ojo, o 2 bous, no, bueno, 2 ous, escolta'm una cosa, aquests tenen que fer unes cares que no es pot aguantar, això, home. Jo dic de veritat, és el que penso. Perquè tot això... I com que és el 36 882 597, lletra G de Gerona, porteu-me on vulgueu vosaltres, que en tindreu de portar tabaco a mi. A mi em podeu venir a tocar-me els collons, que no me'ls tocareu els collons. Soc culer, ho dic de veritat, però ara ja sóc antimadrilista, que abans m'agradava el futbol i el veia sents. Però mentre sigui aquest tio entrenador, no el puc ni tragar. Un tio que li fot el dir als ulls, com li va fotre amb un company, li digui o el que no li digui, i que després li faci els morrets aquells que li feia fent-li petons, aquest és un gilipolla. Ai, I ho dic de veritat, i el que sento. Ai,